la zona de baixa emissió estarà operativa o funcionarà en els casos d'emergència, d'episodis d'emergència, per tant, de casos d'episodis de contaminació a la ciutat de Barcelona, en tot el continu urbà, excepte el que és la zona de la zona franca, Vallvidrera i Les Planes, de 7 del matí a 8 de la tarda, a tots els vehicles que no tinguin les etiquetes, per tant, els més contaminants, i en excepcions de, per exemple, les motocicletes, perquè les motocicletes, evidentment, doncs, ara mateix no tenen etiquetatge, i això pot ser que més endavant es puguin acabar incorporant. També els autobusos, perquè ens interessa i que és molt important que tots els autobusos existents estiguin en circulació a mesura que anem també avançant, no?, i fent més sostenible la pròpia flota d'autobusos, i furgonetes i camions, que també estarien excepcionats inicialment, perquè no volem tampoc perjudicar inicialment, doncs, a totes les persones que necessiten aquest transport per treballar, tipus autònoms.